Hola, és un plaer per nosaltres donar-vos la benvinguda de nou al Teatre El Goula. Teníem moltes ganes de tornar a compartir amb vosaltres l'amor per la cultura. Reprenem la programació cultural amb totes les mesures de seguretat i de prevenció. Perquè sí, la cultura és segura. Prioritzem la venda d'entrades anticipada que podeu fer a través de la pàgina web centrecívicelroure.cat. Si no heu comprat l'entrada de forma anticipada, haureu de fer cua a la porta principal del centre cívic per accedir al punt de venda ubicat a la recepció. La venda d'entrades de taquilla serà només una hora abans de l'espectacle i el seu pagament s'haurà de fer únicament amb datàfon. Ara bé, si ja heu comprat l'entrada prèviament, haureu d'accedir al teatre per l'entrada lateral de l'Avinguda Sitges, no pas per l'entrada principal del centre cívic. Us recomanem arribar al teatre amb 30 minuts d'antelació per tal de facilitar la tasca al personal i, prou important, no endarrerir l'inici de l'espectacle. Tant a la cua com a l'interior cal mantenir la distància de seguretat i el vostre grup bombolla si és el cas. Dugueu preparat el codi QR de la vostra entrada, que validarem de forma electrònica per minimitzar el temps d'espera. A l'entrada a la sala us prendrem la temperatura, iniciarem l'espectacle puntualment i un cop començada la funció ja no es podrà accedir a la sala. La sortida serà esglaonada i per files. Cal seguir les instruccions de l'organització. Per les persones amb mobilitat reduïda hi ha 6 localitats reservades. Igualment, caldrà comprar les entrades i seguir les instruccions del personal del centre cívic. Si aquestes 6 entrades no s'han ocupat, s'alliberaran 10 minuts abans de l'hora d'inici de l'espectacle. Gràcies per complir amb les mesures i ajudar-nos a demostrar que també a Begues la cultura és... segura!